1 d'octubre de 2014. Vull ser lliure. Em trobo escampant la boira a les Rambles de Barcelona. Les parades d'ocells ja no hi són. Una sensació desagradable, però al mateix temps bona, fa que me n'adoni que jo era feliç contemplant els meus amics. Caderneres, pinsars, gafarrons, verdums, lluers, passerells i altres ocells exòtics, com ara el mainat de la Índia o aquell lloro que espera que algú el compri per ensenyar-li a parlar. De cop i volta, una bafarada de tristor em col·lapsa el meu benestar. No els tornaré a veure més, però penso, millor estar en llibertat que a la masmorra. Sí, noi, sí. Això és el que ens passa actualment als catalans. El Tribunal d'Espanya ens té engabiats. I per si fos poc, ens ha tallat les sales. Per descomptat, que un periquito o un botón de oro o altres ocells amb les ales retallades no poden volar com cal. Miro al cel. Alguna que una altra gavina passa de tant en tant. Tinc enveja d'ella. Rambles amunt. Ja sóc a la plaça de Catalunya. Bandades d'estornells volant per sobre de les alzines de la plaça. És meravellós veure'ls en formació. Més tard, quan el sol s'amagui darrere del Tibidabo, baixaran i a dormir a la plaça. O sigui, a les alzines. Això és vida. No el que ens vol imposar el govern d'Espanya. Serem algun dia lliures? Fins un altre, amics. Bye, man.